Sabíeu que els antics grecs i romans utilitzaven pinces i cera per depilar-se, que es tenyien els cabells i que l'ús de perruques era molt habitual a l'època? Al Museu Arqueològic podreu descobrir tots aquests secrets de bellesa del món antic a l'exposició Històries de tocador, cosmètica i bellesa a l'antiguitat. La mostra s'estructura en quatre àmbits. El primer, dedicat al ritual del bany i la cura del cos. El segon, als perfums i ungüents. El tercer, sobre els cabells. I un últim, sobre els darrers retocs. Les ànsies de millorar la seva fisonomia, per dir-ho d'alguna forma, els portava a fer autèntics sacrificis. I tenim quantitat de receptes, tenim quantitat de fonts clàssiques que ens expliquen què feien aquesta gent ja a l'antiguitat, les mascaretes de bellesa, el que s'hi portaven postissos, el que s'hi es feien règims, el que pràcticament es pot dir que primava també l'estètica moltes vegades i l'estar bonic moltes vegades que per altres virtuts concretes. Tota l'exposició presidida pel cap de la dama Flàvia, que mostra com els pentinats de l'antigó són perfectament reproduïbles. Estris d'higiene i bellesa, recipients per a ungüents, mirallets o joies, ens fan veure que els costums perduren i que els rituals de bellesa no han canviat gaire, tot i el pas dels segles.